Ma chère mademoiselle, con profundo orgullo y un gran placer, le damos la bienvenida esta noche. Y ahora le invitamos a relajarse. Póngase cómoda mientras el comedor tiene el honor de presentarle su cena. ¡Qué festín! ¡Qué festín! ¡Un banquete de postín! Ahí está la servilleta de comienzo i el traje subdonyó. Hola, em dic Tessa Gil i soc professora de l'Institut Bisbe Sivilla. Dono classes al grup de direcció de cuina 2, que és un cicle formatiu de grau superior. Els meus alumnes són el Raül Rodríguez i l'Alici Serrano, que ara us faran la sopa de carxofes amb textures. Els ingredients per la sopa de carxofes són carxofa, porro, oli d'oliva, mantega, pebre, sal, llimona i nata per untar. Per començar la nostra crema de carxofa amb textura, el primer que hauríem de començar a fer és tallar el porro amb un nuàs, que és un tall molt petitet. El Raül ens ensenyarà, iniciem fent uns talls de tipus palla i després canviarem i ho tallarem al revés i aconseguirem que sigui aquest tall tan petit. Des de mentre anirem posant a escalfar la cassola on afegirem la mantega i un rajolit d'oli. El que farem és que la mantega estigui totalment dissolta i com que estigui desfeta afegirem el porro tallat de brunoise. El que hem d'aconseguir és que el porro estigui punxat, que agafi una textura així torreta. I de mentre que el porro s'està cuinant, agafarem la carxofa, que tallarem una mica més al tall i li traurem unes fulles. No cal que siguin gaires, les primeres, tot després anirà a la cassola i triturat. La busquem amb aigua amb llimona perquè no s'oxidi i anem tallant la resta. I això li posarem el porro quan estigui posat. Un cop passat els 7 minuts, afegirem la nata i deixarem que cogui durant 2 minuts més. Sí. Un cop que han passat els 2 minuts des que hem afegit la nata, hem triturat la crema, l'hem colat i aquest seria el resultat. I ara començarem a fer els quarts de carxofa. Tornem a tallar la carxofa i anem parant la part inferior, les primeres fulles de la carxofa. Una mica, les més dures. I ara anem parant el tronc amb molt de cuidado, tallant-lo. Tallem la carxofa per la meitat
submergim fins que siguin tendres i grossos. Bé, ara passarem a fregir el xip. El xip ha d'estar, l'oli del xip ha d'estar a una temperatura entre 160 i 180 graus i ara passarem a mirar l'oli que ja hem estat fent. Està a 170, 172 i ara passarem a fregir la xip. Bé, aquí tenim el resultat. Tenim la carxofa cruixent, com és el xip, veieu? I després tenim la carxofa més tendra, més sucosa. Bé, com veieu, aquest és el resultat. Aquestes són sucoses. Una idea de decoració que pot resultar molt atractiva i a la vegada molt bona al paladar és agafar unes llesques de pernil, les posem amb una miqueta de paper absorbent o paper de forn, ho tapem i en qüestió d'un minut el que aconseguim al microones és que quedi aquesta textura també com més seca. Doncs amb aquesta idea de presentació finalitzaríem el nostre plat d'avui i coronaríem amb la nostra crema pescada. Esperem que us hagi agradat i si voleu venir a tastar plats com aquest o d'altres, us esperem al restaurant El Rebost del Bisbe, l'aula-restaurant que tenim obert de dilluns a dijous, on els nostres alumnes elaboren aquests plats. Y cualquiera que sepa si es bailarín es un menú de ensueño a disfrutar lo bueno del festín, gran festín de Postín.